Els divendres i dissabtes del 26 de juliol al 17 d'agost, el jardí de la Casa de la Marquesa albergarà els concerts del Festival Polisònic. Els diferents grups que actuaran són referents en estils tan variats com blues, jazz, samba i interpretaran músiques ètniques de diferents països i continents. Un any més ofertem activitats no sols als turistes que en visiten, sinó també als ciutadans de Gandia i de la comarca de la Safor. Per aquest motiu, avui presentem en aquesta roda de premsa la 24a edició del Festival Internacional Polisònic, un festival que, com molts sabreu, té una doble vessant. A més, és un format diferent perquè és l'únic festival en tota la comunitat valenciana que té les característiques i un estil diferent musical i únic perquè s'emmarca en un espai únic i incomparable com és el jardí de la Casa de Cultura. Però a mi sí que m'agradaria destacar, en principi, en el conjunt de lo que és el programa, que el programa d'enguany és bàsicament festiu en moltes de les actuacions que hi ha. He volgut donar-li un poc aquest caràcter més de músiques divertides, de músiques de festa, de músiques, sobretot, d'unes cultures que en molts casos són molt desconegudes, però que jo estic segur que agradaran al gran públic, a aquest públic que el regidor en el programa que teniu a les vostres mans titula com a introducció el polisònic, músiques que desperten la curiositat. Jo crec que això és una definició perfecta de lo que és el festival.